Rosalia Magrinyà s'ha convertit en la primera presidenta de la història de l'handbol Amposta. Magrinyà, que fins ara exercia les tasques de vocal a la junta directiva, agafa el relleu d'Enric Pagà, que ha estat el president els últims anys. Magrinyà explica que sent orgull i responsabilitat. Per a mi ser la primera presidenta del Club Handbol Amposta suposa un orgull i sobretot una responsabilitat molt gran. Ho visc amb molta il·lusió, però també amb els peus a terra. Per ser la primera dona està molt bé, però jo el que vull és fer-ho bé i treballar i que el club continuï creixent. I si això serveix perquè alguna dona més s'anima i es fica al capdavant d'algun deport, perfecte. La nova presidenta de l'entitat ampostina explica els reptes que s'ha marcat en aquesta nova etapa. Els nivells que tenim és a nivell esportiu, competir bé i seguir creixent. I a nivell econòmic ser responsables i buscar suport perquè el club tingui futur. I a nivell social, que la gent d'Amposta i del territori s'entén molt el club d'ells. Perquè has de tenir en compte que és l'únic club que hi ha al Montsià de handbol. Magrinyà comenta el moment que viuen el sènior femení i el sènior masculí del club i també la base, i destaca la unió que hi ha a l'entitat. Les xiques estan lluitant per aguantar la permanència i els xics este fin de setmana se juguen pujar de categoria. Este fin de setmana el que ve. El moment que viu la base és que la base és tot. Sense ells no hi ha futur. I la gent està molt implicada, xiquets, xiquetes, en ganes, els entrenadors, s'ho corren molt i això és el que realment fa créixer el club. Aquí en aquest club ningú va sol, tots anem junts, entrenadors, juntes, jugadors, famílies, l'afició i tot. Jo només puc dir que gràcies i que continuem junts, perquè això fa família i fa equip, i fa club. L'handbol Amposta, tot un referent al territori, comença una nova etapa amb la màxima il·lusió.